El president de la Generalitat, Alberto Fabra, ha fet entrega de les distincions de la Generalitat que s'atorguen amb motiu de la celebració del 9 d'octubre. L'acte ha començat amb un minut de silenci per la mort d'Enric Monsonís, president de la Generalitat en el segon Consell Preautonòmic. El torero Vicente Barrera ha rebut l'alta distinció acompanyada de la Gran Creu de l'Ordre de Jaume I i Ford Motor també ha sigut guardonada amb l'alta distinció. Altres dels premiats han sigut Càritas diocesanes per protegir la dignitat de les persones i l'Ordre de Terciaris Caputxins per la seva tasca solidària i educativa amb la distinció de la Generalitat. Amb 98 anys, el fotògraf Francisco Cano ha rebut el guardó al mèrit cultural. Aquestes distincions reconeixen les trajectòries professionals i la contribució cultural de personalitats de prestigi de la Comunitat Valenciana. En primer lugar, deseo en nombre de todos los premiados y en nombre de Ford Motor Company, a quien tengo el honor de representar, agradecer a la Generalitat Valenciana la concesión de los premios que acabamos de recibir de manos del presidente Fabra. Méritos deportivos, méritos culturales, méritos a la dedicación a los demás, méritos que expresan el compromiso con la Comunidad Valenciana. Todos ellos los recibimos en nombre de una sociedad representada por la Generalitat Valenciana dispuestos a convertirnos en ejemplo y guía para la sociedad valenciana.